Aquest 2015 el Centre Cívic Carmel compleix 25 anys. Va ser un equipament molt reclamat pels veïns. Aquest edifici el va construir una persona que el va deixar a mitges. Llavors aquí no hi havia, al Carmel no hi havia serveis socials, no hi havia ludoteca, no hi havia centre cívic, no hi havia un espai per joves, i els veïns van demanar a l'Ajuntament que els cedís l'edifici que estava abandonat per poder construir un centre cívic on hi haguessin tots aquests serveis. És la història que expliquen des de l'espai amb un muntatge inspirat en el cinema. És el primer acte de celebració de l'aniversari, i és que l'activitat estrella d'aquest centre cívic és el cicle El cel del Carmel, centrat en el setè art. Però la programació de l'equipament va més enllà, organitza esdeveniments arreu del barri. Fa tallers, festes al carrer, des del Holi, des del Caminar a la Festa Major del Carmel. O sigui, aporta molts beneficis i moltes activitats que omplen de vida al barri. Vinc aquí a fer tallers, activitats, gincames, i les coses que fan aquí, pues vinc i m'ho passo molt bé. Es un trabajo que se hace muy bueno para lo que es la ciudad, los vecinos del barrio, bueno, aunque vienen de otros sitios, hacer cosas. Precisament seran els usuaris els protagonistes dels actes del 25è aniversari que encara s'han d'acabar de definir. El barri del Carmel és un barri molt participatiu, els agrada molt, o sigui, per això nosaltres intentem fer com dos tipus d'activitats, unes activitats on són bàsicament espectadors, però també fem tot un estil d'activitats on ells formen part, on l'activitat la manen ells, no? la desenvolupen ells. De moment, des del centre cívic ja han convocat els veïns que utilitzen l'equipament a participar en la segona activitat que han organitzat per celebrar el quart de segle al servei del barri, l'elaboració d'un calendari.